L'aula polivalent de la Casa de la Cultura obri per facilitar l'estudi als alumnes universitaris. Com ja va fer durant l'últim període d'exàmens el passat mes de juny, l'aula torna a obrir fora de l'horari de la biblioteca per prestar este servici. Com va anar molt bé l'any passat, que probablement estiu per als exàmens de juny, pensarem que serà una bona idea repetir-ho perquè a part de que els estudiants ho demanaven, la veritat és que en quant a número de carnets de gent usuària i demanda de la gent, volien que se tornara a fer. La sala d'estudi obre a partir de les 10 de la nit fins a les 8 del matí sota demanda dels usuaris. S'ha de tindre el carnet de la biblioteca per poder utilitzar-la, una mesura que facilita el control. L'obertura de la sala d'estudi fa que pràcticament tots els dies de la setmana i a qualsevol hora es puga vindre ací a preparar els exàmens. Està funcionant molt bé, la gent està venint, de fet, si no vens a les 10 és complicat que tingués taules lliures i la veritat és que el que hem aconseguit és que juntant l'horari que oferta l'aula d'estudi nocturna en l'oferta que hi ha de per si la biblioteca amplia en el període d'exàmens, pràcticament els estudiants de la Pobla tenen possibilitat de vindre a la biblioteca de dilluns a diumenge, matí, vespre i nit. La sala nocturna es complementa amb l'ampliació d'horari de la biblioteca. Ara obri 10 hores al dia de dilluns a divendres i els dissabtes està oberta 5 hores al matí. L'horari especial d'estudi per a universitaris es mantindrà fins el 31 de gener.